Ring, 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 ring. Hola, nets, com esteu? Molt bé, àvia, tenim una bona notícia. I quina notícia és? L'escola Nostra Senyora Montserrat hem fet una cooperativa. I tots els productes els hem fet els nens, artesanalment. La nostra cooperativa es diu Dream from Montserrat i una part del benefici anirà a l'Associació contra el Càncer de Parets. Apunta-t'ho bé, àvia, és el dimecres 29 de maig al Mercat de Parets Poble. Dreams from Montserrat, una cooperativa de confiança. I will go, go.